Hola a tots. Em dic Carlos Puigmundó, soc afiliat a la ONCE i director de cinema. Fa 2 anys vaig decidir fer el meu tercer curtmetratge basat en la meva experiència amb el bullying a l'institut. Va ser un moment important per mi perquè jo no havia contat a ningú que havia patit bullying, ni la meva família ho sabia. No sabia on aniria aquest projecte, però coneixent a gent que havia patit el mateix que jo i col·laborant amb PDA Bullying per fer material didàctic, em vaig donar compte que era molt important fer altres curtmetratges des d'altres punts de vista. Per això, fa un any, vam fer Ni un dia més, des del punt de vista de qui veu el que està passant. I ara volem fer un tercer curtmetratge, des del punt de vista de l'agressor. És un gran repte per mi, perquè com a víctima, posar-se a la pell de l'agressor és molt difícil. Però sé que és molt important fer-ho, perquè sense l'agressor no hi ha una solució real per superar el bullying. Per això m'agradaria comptar amb l'ajuda de tots vosaltres per dur a terme aquest projecte, perquè un projecte com un curtmetratge o una peça audiovisual és molt important tenir la col·laboració de molta gent i ser un equip per tirar-ho endavant. Tant des de fer el rodatge com aconseguir tot el possible per poder-ho fer, com per exemple on poder rodar o tot el que és el finançament per aconseguir el material, tot això. I és molt important tenir la col·laboració de tota la gent que realment es vulgui implicar per superar el bullying. I sigueu conscients, sense l'agressor no hi ha solució. L'agressor ha de ser partícip de la solució. I per això creiem que aquest curtmetratge que dirà Reacciona és de vital importància. Així que us animo a unir-vos a mi i a PDA Bullying a fer aquest projecte. Som-hi tots contra el bullying.